A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres. Vinga, 4 són els minuts que passen d'un quart de 12 del matí d'avui, dimecres 24 de gener. Camil Villaverde, bon dia. Bon dia. A veure, tornem-hi. Hola, bon dia. Ja està. Doncs això, els nostres seriòfils, els primers seriòfils d'aquest any, en què, bé, ja ho sentiran, però dona aquella sensació de que les plataformes volen treure coses noves, però també fiquen la xarxa en coses fins i tot que semblaven gairebé abandonades, com el True Detective, no? Exacte, bueno, és un any, comença un any interessant, perquè és un any on ja veurem ara les estrenes comencen forts, vull dir, hi ha apostes molt fortes i sobretot la primera part de l'any moltes sèries molt potents, però també serà un any d'això, ja veníem parlant molt, no?, d'ajustaments, de veure cap on va una mica de pujades de preus, de retallades de perfils. Ja s'ha acabat una mica l'edat allò daurada, els happy days de l'streaming, i ara ve una mica ja que el que importa és la rendibilitat, com treure diners d'això, que al final no deixa de ser un negoci, també s'entén, i doncs veurem aquests ajustaments com ens afecten. A veure, en Camil no cobra de ningú. No cobra de més ningú. Voldria que... Només que em paguessin les subscripcions de totes les plataformes i ja estaria content. Però m'ha cridat l'atenció que entre totes les propostes d'estrenes que has fet no hi ha res de Netflix. No hi ha res de Netflix, sí. Sí, és curiós. I no acostuma a passar, és veritat. Mira, doncs no m'havia donat. Segurament, però és una cosa molt personal, Netflix deu ser de les que menys veig, potser és la que menys m'interessa. Té molt de quantitat, el tema de la qualitat ja és una altra cosa, però tot i així és bastant curiós, perquè Netflix és sempre hi ha alguna cosa, no? És la gran plataforma de streaming, i doncs mira, avui farem altres coses més enllà de Netflix. Mera anècdota, tampoc hi ha res de Movistar Plus, avui ja veuran, o sigui que en el fons mera anècdota. Vinga, doncs comencem per la primera i ens n'anem a Sky Showtime. This doesn't make sense. There's no such thing as a perfect city, but to me, this city is as close as it comes. That's why we're proud to call Espanola my home. Oh, shit. Our home. All right, you got it. It's okay. God. This isn't your typical home flipping show. My homes are reflecting the local communities. Come on. And we're husband and wife. This is Cameron. So what could go wrong? I aquí hi ha una vida idíl·lica que es vol ensenyar per les càmeres i una vida real que va per darrere. The Curse. Sí, La maledicció seria una mica la traducció, i és una d'aquelles sèries que a mi personalment m'agraden, i sé que sóc minoria amb això, perquè són sèries, no sé, podríem dir-li rares o rarunes, que no és una cosa que normalment veiem. I és una comèdia, a priori, hem sentit les veus, ella és la Emma Stone, no? Una actriu top de Hollywood, i ell és el Nathan Fielder, que és una mica un rar avis en el món de les sèries, que és el que va crear, entre altres, The Rehearsal, no? Los ensayos, que en vam parlar aquí, que era aquella sèrie també tan rara d'algú que es dedicava a ajudar la gent a assajar una i una altra vegada una situació a la que s'haguessin d'enfrontar, però fins a punts extrems, i que barrejava molt aquest tema de què és realitat, què no és realitat. Hi havia ficció, però també era un tema una mica així com molt confús, però amb un humor molt estrany, i que d'alguna manera porta aquesta sèrie, que aquesta sí que és ficció, i és una mica la història d'aquesta parella que volen muntar com un complex de cases ecològiques i sostenibles en un barri molt humil, no? L'Espanyol es diu, de Nou Mèxic, i que mentre doncs aprofiten per gravar un reality de com estan muntant això. I llavors hi ha aquest joc de la ficció que anem veient, darrere les càmeres d'aquest reality, de com s'està gravant aquest reality, perquè per suposat tot és, per molt que et venguin el reality com algo real, hi ha molt de ficció,
i com aquesta parella com molt, no? Sembla nord-americana, molt ben avinguda, doncs anem veient les seves misèries, com aquesta bona gent, que ells es pensen que són bona gent, doncs aniran deixant anar. Hi ha un increscendo, no? de coses que els aniran succeint i que posaran una mica a prova a ells mateixos i a la seva relació, i d'alguna manera juguen una mica amb això. I és una sèrie que s'ha colat a l'últim moment als Emmy, es va estar allà als darrers moments, a la crítica li ha encantat i doncs, a la gent que li agradi aquesta barreja de gèneres i de comèdia, que no és una comèdia de sitcom de gags, sinó que és una cosa que pot arribar a posar molt incòmode en certs moments, doncs que vegi The Curse, perquè a més té un dels finals més... Els anglesos li diuen, no? What the fuck, de què coi acabo de veure. Doncs és un dels finals més així de les sèries dels darrers temps i doncs recomano qui vulgui que hi entri. Doncs The Curse a Sky Showtime. Vinga, segona, ens n'anem a la plataforma nostrada de les estrenes a vegades rarunes i a vegades interessants, o moltes vegades interessants. Filmin. Lo siento, pero ya es medianoche y legalmente la casa ya no es vuestra. ¿Qué pasa? Legalmente, esta casa ya es propiedad de la señora Zuckerman. No le vendí la casa a una judía. Tenéis 30 minutos. Tenemos que contaros algo. Nos vamos a Australia. Daos prisa, la cosa se va a poner tensa. Estamos ella y yo solos. ¿Quieres entrar en el ejército? Sí. Pues tienen que ver que eres capaz. Te esfuerzas demasiado por normalizarla. No sabes de lo que soy capaz. I ja hem vist, o menys hem intuït, un pare, una filla i una ciutat que, clar, no ha sortit gens, però és Jerusalem. Exacte, l'East Side aquest del títol es refereix al barri est de Jerusalem, que no deixa de ser un dels protagonistes també d'aquesta sèrie, perquè és el barri, diguéssim, musulmà de la ciutat, i la sèrie, que és israeliana, doncs narra una mica la història aquesta de la gentrificació que s'està produint en aquesta zona de la ciutat i sobretot la compra encoberta per part de grans grups jueus de moltes cases de palestins. Els àrabs o la població àrab en general no vol vendre la seva casa a gent jueva perquè, diguéssim, el barri es mantingui com està. I llavors hi ha aquest protagonista que és l'intermediari, acceptat una mica per les dues comunitats, que és un exsoldat que fa una mica d'intermediari entre amagant qui hi ha darrere del que compra i amagant una mica els venedors i fins i tot fent servir com unes tàctiques, ell és exmilitar, unes tàctiques, diguéssim... discutibles. Exacte. I llavors, a la vegada, té una filla que és una noia autista, que l'ha criat ell sol, i hi ha una mica aquesta trama de, diguéssim, social i política, també de corrupció urbanística, que està basada en un cas real on hi estan implicades des de la comunitat jueva, la palestina, a l'ortodoxa cristiana, d'on es veu una mica la complicació de tot això, no? Més enllà dels eslògans i tal, de lo complicat i de com és realment la societat israeliana, i després ell també una mica com es va qüestionant el que està fent i els mètodes que està fent, i es proposa, diguéssim, fer com una última venda per retirar-se d'aquest món, i òbviament aquesta darrera venda doncs, serà complicada. Sí, exacte. Doncs East Side, és a dir, el barri de l'est. Per desgràcia, una sèrie com molt de moda ara no? amb el conflicte, i que et dona una altra visió, potser una visió no tant de, doncs això, més social de les problemàtiques que hi ha, doncs, en aquest cas al Jerusalem. Doncs tercera de les propostes d'avui, ens n'anem a Disney+. Maya. Yo te veo tal como eres. Largo. Siempre lo he hecho.
No tengas miedo. Darrere de cada cop hi havia una bufetada, ja s'ho poden imaginar. Echo, hem sentit, no? Potser al tràiler aquesta espècie de filtre que es mortaeix una mica tot, i l'explicació és perquè Echo és la protagonista d'aquesta nova sèrie de Marvel, que és una noia que és nativa americana, no? De la tribu dels Choctaw, que té una discapacitat auditiva, és sorda i a part li falta una cama, i és la gran protagonista, diguéssim, d'aquesta nova sèrie centrada en aquest personatge que potser seria una mica al principi dels dolents. Ella apareix per primer cop a Ojo de Halcón, una altra de les sèries de Marvel, apareix al darrer capítol, i en aquesta agafa el protagonisme per conèixer una mica aquest personatge, la seva relació amb la veu que estàvem sentint masculina, que és Kingpin, que és un dels grans dolents de l'univers Marvel, que interpreta el Vincent D'Onofrio, i és un personatge, a més, que és el gran enemic de Daredevil, que és una altra de les grans referències d'aquesta sèrie. Vull dir, és aquest món Daredevil, per entendre'ns, on el protagonista, el Kingpin, el dolent, diguéssim, també és l'enemic d'aquesta Echo, d'aquesta noia que es diu Maya, i doncs una mica és una voluntat potser de Marvel de fer una sèrie potser més adulta, que no sé ben bé què volen dir amb això, però tothom la ven com la gran sèrie adulta, potser és una sèrie més crua, amb menys humor... No es veuen capes, no? Jo no he vist capes ni estrelles. No. En aquest sentit és molt més propera a Daredevil, que no sé si l'has vist, però a mi és una de les sèries que m'agraden de Marvel, perquè és una sèrie com molt crua, molt més realista, entre moltes cometes, estem parlant de superherois, però molt més realista, on les coses que passen tenen conseqüències, i volen una mica veure d'aquest univers mentre esperen l'estrena de la nova sèrie de Daredevil. L'única, la crítica, doncs no l'ha acabat ni el públic tampoc, s'ha quedat una mica potser entremig, que no ofereix ni una cosa ni l'altra. Es veu que ja també hi ha hagut problemes amb l'edició, que s'han menjat moltes escenes, han tallat capítols, i clar, això vulguis que no s'acaba reflectint en una sèrie que potser és una mica, no entra massa amb tot el que promet, però és per la gent que li agradi Marvel i coses diferents de Marvel, doncs és una opció. Vinga, doncs anem per una altra de les estrenes, que en aquest cas no és una estrena, és una quarta temporada a HBO Max. Don't you ever get this feeling that sometimes you just want to disappear, just walk out, never stop? This is Alaska. Nobody ever really leaves. I don't know what the hell they're doing together. Thought they hated each other. You think I want to work with you? I do, actually. Yeah. We've got 5 bodies frozen into a giant block of flesh. And no answers. We found this. I've seen that before. Years ago. You know the stuff that's happening in this town. I totes aquestes veus, Alaska, Nit Polar, True Detective Nit Polar, no? True Detective Nit Polar, si així han batejat aquesta, podríem dir-li nova entrega, però és que clar, True Detective és un cas com molt estrany, no? Recordem, es va estrenar la primera temporada, que diria que va ser una bomba a nivell d'estrenes de sèries, no? Aquella sèrie protagonitzada pel Matthew McConaughey i el Woody Harrelson, no? Aquella parella de detectius tan diferents i tan torturats que intenten averiguar qui hi ha darrere de la mort de moltes noies i nenes al Mississippi post-Katrina, no? A la Louisiana després de les inundacions. Després es van fer com 2 sèries més que no tenien res a veure, eren amb altres personatges, altres trames, que van ser molt criticades. La segona, sobretot, va ser com potser de les pitjors seqüeles que s'ha vist d'una sèrie d'èxit. I molts anys després tornen amb aquesta quarta temporada amb un canvi de look total, perquè ara ja no són 2 homes, que normalment eren sempre 2 homes protagonistes. Aquí són les 2 dones, una d'elles és la Jodie Foster, que torna a la televisió, però que d'alguna manera recull, potser més que la segona i la tercera, aquest ambient, no?, que tenia True Detective, aquest ambient malsà, no?, aquesta atmosfera com de mal rotllo, tocant a vegades amb un punt, podríem dir-li, sobrenatural, no?, que hi havia a la primera temporada. Doncs en aquesta quarta la tornen a recollir,
i en comptes d'ambientar-ho allò amb els pantans aquells que veiem de Louisiana, aquells camps, la calor, la humitat, doncs ara és al revés, no? Aquest desert allà polar a Alaska amb la nit eterna aquesta, no? Que comença hi ha dos mesos que no es veu la llum del sol, i comencen a haver-hi una sèrie de desaparicions i assassinats en una base d'aquestes d'investigació, i la història és com dues policies enfrontades, molt diferents, una més que és, diguéssim, nadiua d'Alaska, d'origen d'allà, també expliquen una mica la problemàtica d'aquesta població a Alaska, doncs aquests dos personatges tan diferents comencen a investigar què hi ha darrere. I realment he vist els 2 capítols que estan, i crec que per fi és una seqüela que fa justícia a la True Detective original, que per cert també me la vaig veure farà un mes, allò per curiositat, i aguanta com el primer dia, sí. I doncs jo crec que és un bon gir que necessitava la sèrie, però a la vegada, diguéssim, s'agafen moltes coses que funcionaven de la primera temporada i és com una digna successora d'aquesta True Detective original. Perfecte, doncs n'han hagut d'esperar 4, però... Sí, i uns quants anys, perquè a més, clar, jo no sé quan va ser la primera, però 10 anys diria que els té fàcils. Vull dir, és un cas molt estrany, el de True Detective. A més, el Nick Pizzolatto, que és diguéssim el showrunner des de l'inici, va decidir, després de la segona i la tercera, doncs, donar un pas enrere i posar-se com a productor executiu, i ara hi ha una directora, que és mexicana, que es diu Isa López, li dona una altra visió a tot aquest univers de tios, detectius torturats, i jo crec que és un encert i que promet bastant. No sé a veure si mantindrà el nivell dels 2 primers capítols, però realment és una de les grans estrenes de la temporada. I una altra de les segurament grans estrenes de la temporada ens la presenta Disney Plus. El cuerpo de una mujer, un trozo de tela y las puntadas justas para sujetarlo todo. Así Cristóbal Balenciaga. Mi vida ha sido el trabajo, el estilo, la discreción, la exclusividad, la supervivencia, el miedo, la traición, la resistencia. París, Madrid, Etaria, Nicolás y Virgilia, Ramón, Lazio, la prensa, Dior, Givenchy, Chanel. Todos crearon el misterio Balenciaga. Una cosa es lo que te dicen en la cara. Balenciaga, la història del dissenyador basc en una factura exquisida, com a mínim el tràiler és espectacular. Sí, jo recomano a la gent que miri el tràiler. Molta gent el descriu com allò, un Stendhal, no? Allò quan veus una cosa que et deixa com meravellat per la bellesa, simplement, que et quedes asturat mirant aquelles imatges. I doncs Balenciaga té això, té aquesta factura impecable en tots els sentits, i després, òbviament, amb la translació de tot el seu imaginari, no? De tots els seus vestits, de totes les coses que va dissenyar. I realment és una sèrie, he vist el primer capítol i és meravellosa només en aspecte visual per gaudir-la, perquè realment és sensacional. Darrere d'ella estan els responsables, l'Aitor Arregui, el John Garanyo i el José María Goenaga, que són cineastes, han fet pel·lícules com L'Oreac o Juan Díaz, no? Que tenien aquesta factura i aquesta preocupació per l'estètica. I en aquest cas doncs, segueixen aquest personatge que és curiós perquè és potser un dels grans dissenyadors de moda del segle XX, és nascut a Donosti, però que va fer quasi tota la seva carrera a París, i és un personatge que crec que només va donar 2 entrevistes a la seva vida, del qual no hi ha ni tan sols gravacions ni sonores, que és una cosa molt estranya perquè és una figura molt important als anys 40, 50, 60, però no hi ha res d'ell, és un misteri. I d'alguna manera doncs, els creadors intenten descobrir o imaginar fins on poden qui era aquest personatge, no? Qui era Cristóbal Balenciaga. Aquí l'actor, l'Alberto San Juan, és el gran protagonista de la sèrie, i a més és, clar, un personatge, ja ho diem, molt misteriós, però a la vegada amb moltes contradiccions. Era un personatge profundament religiós, homosexual, criat aquí a l'època franquista, que va marxar a França, després tota aquesta lluita, diguéssim, amb altres marques com Dior, ja ho hem sentit al tràiler,
i doncs crec que hi ha prou elements molt interessants per endinsar-se en aquesta sèrie que realment, a més, és una sèrie bonica de veure. Hi ha un moment del tràiler, em sembla que no hem arribat, que diu, jo solo quiero coser, que mira, m'agrada Sí. A més, el tràiler és això, és sensacional ja només per veure'l i un se n'alegra de que des d'aquí també es fagin coses com aquesta, no? Com molt diferent, perquè no és una sèrie potser de perfil similar a res que hagin vist o que es faci normalment aquí a Espanya. I doncs molt interessant. Disney ha apostat fort per Balenciaga, està fent molta promoció i a veure com funciona. Jo realment amb ganes de veure-la. La factura d'una història sobre un dissenyador ha d'estar ben dissenyada. Clar, és que si ja no ho fas bé, ja malament, però és que clar, està a l'alçada potser de les coses que veus que havia creat Balenciaga i sobretot una importància, una figura de la qual molta gent potser no coneix. Per això és interessant quan també, és un dels grans dissenyadors de la història de la recuperar una miqueta la història del disseny i evidentment també del comerç de la segona part del segle XX. Vinga, penúltima de les propostes de les estrenes que ens porta avui en Camil, ens torna a dur cap a HBO Max. I don't remember anything. It was mailed to the police station while you were still in hospital. Maybe it's time you find out who you really are. Detective Sergeant Rory Slater. I hear somebody's gone missing. It's my boyfriend. You'll want to be very careful. These people, they're not messing around. Our lads, don't want any trouble. Oh, can you not with the gun? Can you not with the gun, please? What is it that makes me the enemy? I need to know. Do you have any idea what it's like to wake up every day and realize that you've no idea what you've done? You can't just keep running away. Vinga, The Tourist, el turista que se'n va cap a Irlanda. Ja ho hem sentit, amb aquest accent, no? A més, nord-irlandès en concret. El protagonista és el Jamie Dornan. I aquesta sèrie és una mica una sèrie que es va estrenar sense masses expectatives en el seu moment, crec que va ser ja l'any passat, i que explicava la història d'un personatge que es desperta enmig del no-res a Austràlia, sense saber qui és, sense saber res del seu passat, una mica estil així Jason Bourne, i amb un sicari que el persegueix per matar-lo a qualsevol cost, sense ell saber ben bé per què. I és com una mica com va descobrint certs aspectes del seu passat amb l'ajuda d'una policia local, no? A Austràlia, d'aquest poblet australià que es veu una mica enmig d'una història que li va molt gran, però de la qual se'n van sortint, i aquesta relació entre aquests dos personatges també és una de les coses interessants que fa avançar una mica la trama. Doncs la temporada 2 no farem spoilers ni desvetllarem massa cosa perquè realment és una sèrie que la trama importa, hi ha molts giros, és interessant de veure-la, però la trama la porta a a la Irlanda natal d'aquest personatge que continuarà una mica junt amb la seva parella, aquesta noia policia, doncs començarà una mica, seguirà investigant una mica sobre el seu passat. És una sèrie amb acció, ben interpretada, d'aquestes que et fa una mica estar volent veure el següent capítol a veure què passa, i doncs això, una sèrie que ningú esperava massa cosa, però en canvi, doncs mira, donat per una segona temporada que no és poc. Sí, sí. Vinga, The Tourist, que, com deia, segona temporada a HBO Max. I vinga, la darrera, que aquesta és l'única de totes les que hem tractat que encara no s'ha estrenat. Encara no s'ha estrenat, s'estrena d'aquí 2 dies, el dimecres. A Apple Plus. ¿Me escribirás? Una chica así es difícil de encontrar. No si sabes dónde buscar. Te echaré de menos. Comandante Egan fue el primer piloto asignado al Grupo 100, junto a Buck Leven. Está a cargo de 35 aviones y 350 miembros de la dotación. No te mueras antes de que llegue yo. Se prepara algo gordo. I tan gordo que van bombardejar tota Alemanya. Los Amos del Aire, que és la tercera de la trilogia
de Band of Brothers i The Pacific, no? Exacte, arriba a aquesta sèrie que si Band of Brothers seguíem, no?, a la companyia d'Easy de paracaigudistes des de que els deixen anar allà a Normandia fins que arriben a la fortalesa de Hitler, no? Són dels primers en entrar. La segona és una mica la història, potser és més irregular que Band of Brothers, no? I segueix una mica la campanya, uns certs personatges que van participar a la campanya del Pacífic, és a dir, doncs, la lluita contra Japó, a les illes del Pacífic. Doncs aquesta tercera està ambientada a l'aire i segueix una mica la companyia, una companyia real, també és com a Band of Brothers i The Pacific, vol ser molt respectuós amb la història dels seus personatges, i segueix els Bloody Hundred, els hi van dir, perquè és una de les companyies d'aviació que més baixes van tenir al llarg de tota la Segona Guerra Mundial. Doncs serà una mica també seguir la història d'aquests personatges, dels responsables de bombardejos terribles de ciutats, no?, com Dresde o com Berlín, de les seves baixes, però també de les seqüeles psicològiques que deixa una cosa així, no? No només la guerra, sinó ser responsable d'haver bombardejat ciutats, haver bombardejat civils, bàsicament, a ciutats que no es defensaven, diguéssim. I llavors volen entrar en aquest món d'aquests aviadors de la Segona Guerra Mundial. Clar, Spielberg, Tom Hanks tornen a estar darrere, vull dir, hi ha moltes... Se n'ha parlat molt d'aquesta sèrie, era una sèrie molt esperada. El tema és que, clar, està a l'alçada com li va passar de Pacific, de fet, no? Està a l'alçada d'Hermanos de Sangre és molt difícil. Band of Brothers és excepcional en tots els aspectes. En tots els aspectes. I a més tenia aquell punt Band of Brothers que ja no crec que tingui Los Amos de l'Aire, que és que hi havia moments dins la sèrie de documental on hi havia declaracions dels personatges reals de l'època que tu, a més, no sabies fins al darrer capítol qui era qui. Que això era una altra cosa que et anava fent voler veure més capítols per saber, clar, qui sobrevivia, qui era aquest, no? Posar cara a cada personatge que anaves coneixent i que li anaves agafant carinyo al llarg de la sèrie. Aquí ja per una qüestió que ja la majoria ja són morts, doncs no crec que hi hagi tot aquest tema, no?, més documental i més d'homenatge a aquests protagonistes de la Segona Guerra Mundial. Però com deies això, Spielberg i Hanks tanquen la trilogia que van inaugurar fa 10 o 12 anys. Band of Brothers, clar, jo recordo, hi havia molts actors que després es van fer molt coneguts que eren molt joves en aquella època. Però molts, jo crec que hauria de mirar-ho, però deu ser de principis del 2000, potser? Del 2000, sí. Sí, però ja fa molts anys d'Hermanos de Sangre, de Pacífic, i després han passat molts anys fins a produir aquesta Los Amos de Estava anunciada des del principi, perquè sempre es va dir que volien fer els 3 cossos de l'exèrcit. Exacte, i ara arriba de la mà d'Apple Plus, que torna a demostrar una mica que és potser la HBO dels temps de la televisió, no? D'aquesta aposta potser per menys continguts que la resta de plataformes, però molt més cuidats, molta més qualitat, tenen realment un catàleg de sèries no gaire extens, però que hi ha un percentatge molt alt de sèries molt, molt interessants. A més, ara sona que vol comprar alguna de les plataformes de streaming Apple. Llavors, doncs, vol donar un cop sobre la taula i estrenar... De fet, ara recordo, Band of Brothers és HBO, era una marca de l'HBO original, pre-streaming, no?, d'aquesta cadena per cable que era com una mica el sinònim de la qualitat. Si la vols veure ara, on la trobes? La trobes a HBO i crec que han fet això que ara estan fent molt de que altres... també hi tinguin accés. Exacte, i crec que està a Netflix, de fet, Band of Brothers. D'acord. Que moltes vegades passa que hi ha una sèrie que em dic que és molt bona, però no l'acaba de veure molta gent, clar, arriba a Netflix i allò és o sigui, la penetració que té Netflix no la té cap altra de les cadenes de streaming, i menys Apple, que és una cosa encara molt petita, com a mínim aquí a Europa. D'acord. Vinga, s'han entregat els Emmy. S'han entregat els Emmys, sí, a més han estat una edició molt estranya perquè per temes de vaga, no? Aquesta vaga de guionistes i d'actors es va haver d'entregar una setmana després dels Globus d'Or, va deixar tota una sensació una mica de cosa ja vista i de cosa que es repetia, no?
I les grans triomfadores, ho fem molt breu, han estat, com no podia ser d'una altra manera, Succession, en drama, que s'han dut tots els grans guardons, Beef, que és aquesta sèrie estranya de Netflix, d'aquesta lluita entre dos personatges que un dia tenen un accident i a partir d'aquí es comencen a fer la vida impossible, en temes de minissèrie, i The Bear, que és una cosa que a mi m'encanta The Bear, però que m'indigna molt que l'hagin premiat com a comèdia, perquè realment sí, dura 30 minuts, això pot ser igual una comèdia, però no és una comèdia. És mi de comèdia, sí. Si tu vols riure, no vols veure de ver amb els personatges, amb els problemes que tenen, amb aquest estrès, amb aquest món interior destruït que tenen els personatges. Sí que en algun moment hi ha algun gag, però jo no definiria com a comèdia. Hi ha hagut molta polèmica en això, perquè és com menystenir una mica la comèdia. És un altre cop això de que si no hi ha drama, una cosa no pot ser top, no? Si ha de ser top, ha de ser un drama, perquè la comèdia és allò, una mica de segona fila. I moltes de les comèdies, Jury Duty, Barry, Ted Lasso, en aquest Ted Lasso no ha estat potser la millor temporada, però sèries de comèdia que han vist s'han anat amb les butxaques buides, perquè The Bear ha estat la gran premiada a nivell de comèdia. Per cert, The Bear, que el protagonista és la nova parella de Rosalia, no? La nova parella de Rosalia, sí. Ara, si entres a Twitter o xarxes, constantment vas veient fotos allò robades d'ells en un pàrquing fotent-se el lote o xerrant. Sí, ara aquest home, a més, ha protagonitzat la darrera campanya de Calvin Klein, que ha estat un bombazo a tot arreu que surt ell, això lluint cos a Nova York, amb uns... que tampoc té massa a nivell personal, però clar, ha estat una cosa que arrossega. És una gran estrella ara el protagonista de The Bear. Però s'han anat, ha deixat altres comèdies i sobretot una altra sèrie que no s'ha endut res, que també m'indigna, és que Better Call Saul, que és potser ja la història li farà justícia com una de les grans sèries, doncs s'ha tornat a marxar sense premis. No t'han fet cas, no et van trucar perquè votessis. No em van trucar, l'any que ve, a veure. Bueno, vinga, 10 minuts per arribar a les 12 i en aquests 10 minuts repassarem 6 propostes que venen per aquest 2024, que ens proposa el Camil. La primera, pel mes de febrer. Me la pots tornar ràpid, Albert, perquè no se sent res més que això. Sí, perquè encara fins i tot no hi ha ni tràiler estrenat i és aquesta espècie de teaser, que li diuen que és com una petita mostra que es veu el personatge. El plano és així com bastant estètic, des de dalt d'una cara que es va enfonsant dintre d'un mar de pastilles vermelles, que és Reina Roja, és aquesta sèrie, que és una sèrie espanyola, inspirada en la famosa saga de novel·les del Juan Gómez Jurado, que ha pagat Prime Video, s'ha deixat molts diners, i que és potser la gran aposta a nivell comercial de les sèries espanyoles d'aquest any. Una sèrie que vol petar-ho, a més ja té l'avantatge que molts milers de seguidors ja han llegit les novel·les, són molt fans d'aquest personatge, de l'Antonia Scott, que interpreta la Vicky Luengo, i doncs a veure què ens han preparat a Prime amb aquesta trama asseguda d'intriga, de thriller, que té molts seguidors, com diem. Això serà al febrer. Al febrer. A l'estiu, de moment no se sap el mes, aquesta. Errors were made in the hours following King Viserys' death. The war be fought. Torna a l'Albert ràpid perquè hem d'anar per feina. La Casa del Dragón, que arriba a l'estiu, HBO. Exacte. La segona, no? Els fabricants de perruques rosses llargues estan d'enhorabona perquè tornen els Targaryen, tornen aquestes lluites de poder, la dansa de dracs, que li diuen, aquesta lluita entre els Targaryen per aconseguir el famós tro de ferro. En aquesta història que entra en el món de Joc de Trons, recordem, 200 anys abans de les trames, les trames que tothom coneix. Dels Stark. Exacte. Però que moltes coses de les que passen tindran el seu efecte anys més tard en la sèrie original, i doncs té una mica aquest encant. Això serà a l'estiu. A l'estiu, sense data encara. Però abans, al març, a Netflix, una de les propostes més espectaculars, o com a mínim, és que el tràiler ja et deixa una miqueta cau, aquesta. Ya han muerto unos 30 científicos en un par de meses. Dios santo. Otra cuenta atrás.
Han muerto 30 científicos en un par de meses. El problema de los 3 cuerpos. És una sèrie, sí, que estrena Netflix i que té molts paral·lelismes en Joc de Trons en el sentit de que, primer, els dos creadors són els mateixos creadors, el David Benioff i el D.B. Weiss, que són els creadors de Joc de Trons, de la sèrie original, i a part està basada com a Joc de Trons en un llibre, una sèrie de llibres de ciència-ficció, en aquest cas d'un xinès, del Liu Cixin, que té molts seguidors, va ser un dels grans bombazos, diguéssim, de la ciència-ficció a nivell literari, i que ara arriba a la televisió. Crec que han estrenat una versió a Xina diferent, vull dir, una altra que ha coincidit una mica amb aquesta estrena de Netflix, i és una mica aquesta sèrie de ciència-ficció amb molt misteri, uns alienígenes que volen comunicar-se amb els humans. Encara hi ha molt misteri sobre la trama, però que és una de les grans apostes de Netflix d'aquest any segur. Doncs el problema de los 3 cuerpos. Vinga, a la tardor ens vindrà una proposta de HBO. This is one of those moments. You gotta ask yourself, what kind of life do I want? I aquest que senten és el pingüí, el pingüino. Exacte, és com una mica aquest univers de Batman, però del darrer Batman, del que va dirigir Matt Reeves amb el Robert Pattinson de protagonista. A la pel·lícula el gran enemic era el pingüí i li han dedicat com a Joker, no? Li van fer una pel·lícula, doncs aquí li dediquen una sèrie protagonitzada pel mateix actor que va fer de pingüí a la pel·lícula, que és el Colin Farrell, un Colin Farrell irreconeixible, no? Darrere de totes aquestes capes de maquillatge. I doncs veiem una mica la història d'aquest dolent de l'univers Batman, tan conegut i tan versionat de maneres molt diferents, molt còmiques, recordo, a la sèrie aquesta dels 60. I doncs és una mica que a la gent interessada en aquest univers, en el nou univers Batman, doncs ell té la intenció, de part de les pel·lícules del Robert Pattinson, doncs fer una sèrie de sèries que se centrin en diversos personatges, podríem dir, secundaris de la pel·lícula. I un d'ells és El pingüí, que s'estrenarà, com dèiem, a la tardor. I també HBO, però al mes de març podran sentir la dictadora Kate Winslet. Since I became your Chancellor, we have grown considerably as a country. It is time to show America and the world precisely what we are worth. Perquè Kate Winslet es disfressa d'una mena de dictadora de règim. De règim, sí, a mi personalment és una de les sèries que més m'interessa de veure, perquè a més Kate Winslet és sensacional, és una actriu que no acostuma a fer masses coses, però quan les fa, vull dir, està molt segura i ja recordem, per exemple, a la mateixa HBO de Mare of Easttown, una gran sèrie, i a més protagonitza aquesta ucronia, no? D'un país europeu amb una dictadura que es comença doncs, a esquerdar, exacte. I llavors fan una sèrie, i ella és com la dictadora d'aquest règim polític, que anirem veient com funciona i com es va desfent, i ella intentant que no passi, i a la vegada doncs amb molts paral·lelismes de situacions polítiques. Clar, això et permet parlar de moltes coses que són d'actualitat sense fer una sèrie d'actualitat. Llavors, tenen aquest joc distòpic que a mi personalment, a més, amb el tema de la política, les trames polítiques, doncs és una cosa que m'interessa i és una de les grans sèries de la primera part de l'any ben esperades. Amb el Stephen Frears, és un altre director de prestigi britànic al darrere, vull dir, hi ha molts elements que fan de règim una de les sèries a veure. I aquesta arribarà al març. I va, la darrera de les que ens arriba al mes d'abril a Prime. Sé que he tenido una vida relativamente cómoda. ¡Espera! ¡Lucy! Però la Lucy no s'espera i surt de Fallout, una altra crisi postapocalíptica, no? Clar, no podia ser d'una altra manera. Va triomfar The Last of Us, que tornarà també, no ho hem dit aquí, però tornarà amb segona temporada aquest any, i han estrenat The Fallout, que és un altre videojoc bastant mític, que agrada, vull dir, de molt èxit entre el món dels videojocs, ambientat en un món postapocalíptic, on 200 anys després
els humans que estaven com recluïts allà en uns refugis han de sortir fora en un món que durant 200 anys ha estat sotmès a una radiació i, per tant, han sorgit coses... és una espècie de Mad Max, per entendre's, de món Mad Max, i la protagonista és una noia que intenta sobreviure en aquest món. Llavors, ja compta amb la base de milers i milers i milers de fanàtics d'aquest videojoc, com va passar una mica amb The Last of Us, i si aconsegueixen donar amb la tecla i tenir-los també contents, doncs serà també potser una de les grans sèries. Veurem si la gent n'està farta una mica d'aquest... No? De la fórmula. De la fórmula, no seran zombis, però és una fórmula així de món postapocalíptic. Toca moltes coses que també toca The Last of Us, però veurem, a veure que... Molts diners hi han posat, hi ha moltes esperances en que aquesta sigui una de les grans sèries, com a mínim a nivell de visionats de l'any. Doncs serà a partir del mes d'abril Fallout a Prime. Camil, mira, les hem fet totes, Hem clavat, Escolta, mira, sona la sintonia i tot, tu. Molt bé, doncs això, propostes i sobretot sèries esperades per aquest 2024. Gràcies, com sempre, per la feina, Camil. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, doncs ho deixem aquí, com sempre. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Que passin un molt bon dia i fins demà. A Ràdio Maricel, cada dia, al matí amb nosaltres.